Tarragona ha engegat la temporada de rebaixes amb la majoria d'estoc als estants. Com ja va passar la campanya d'hivern, la calor ha tardat en arribar i la roba i calçat per aquest estiu encara no s'han venut. Un fet bo per als compradors, però que als comerciants els suposa vendre a preus de saldo tots els seus productes. A més, amb les poques vendes que hi ha hagut durant la primavera i els efectes de la crisi, les rebaixes tornen a començar a Tarragona amb descomptes molt agressius d'entre el 50 i el 70% per tal de poder fer caixa. Tot i així, els botiguers preveuen vendre un 10% menys que l'any passat. La mateixa situació es va viure en les rebaixes d'hivern. Per això, els comerciants insisteixen en que cal replantejar els calendaris de les temporades de rebaixes, sobretot les d'estiu.